discreció d'en Gallo! Oh, no! Em dic Mia Alice. Tinc un nom. He perdut tots els meus records. Només em queda el del meu nom. Subjecte Mia Alice. Humanoide femella. Edat 19 anys terrestres. Potencial psiònic de lluita alt limitat per una naturalesa compassiva. Jo... Em dic Rollcran. Hola. Subjecte Rollcran. Humanoide mascle. Edat 20 anys terrestres. Capaç de convertir el moviment físic en poder psiònic. Bon potencial de lluita limitat per la manca d'autoconfiança. Qui ets tu? Em dic Lamba Nom. Subjecte Lamba Nom. Humanoide femella. Edat 14 anys terrestres. Excel·lent potencial psiònic de lluita molt limitat per la seva immaduresa. Així n'aprendran. Em dic Pai Thunder. Ara ja en som 4. Subjecte Pai Thunder. Humanoide femella. Edat 23 anys terrestres. Baix potencial psiònic de lluita compensat pel seu caràcter fortament agressiu. Tots els poders que teniu me'ls deveu a mi. Sóc el doctor Tarsen, el científic més respectat de tot l'univers. Us he convertit en els guerrers més forts i experts del cosmos. Amb el vostre poder podeu combatre... Tinc la sensació com si estigués a punt de recuperar algun dels meus records. Em sembla que ja és aquí. Malgrat la pretensió del doctor Tarsen d'haver-los creat tots 4, la Mia va descobrir que la pertorbaven records d'una època anterior. Una època anterior al doctor Tarsen i els seus poders psiònics. La Mia i els seus amics, que desconeixien el projecte pel qual el doctor Tarsen els havia convertit en armes letals, van decidir escapar-se de la nau i endinsar-se en les profunditats de l'espai. Per fi som lliures. Sí, però no tenim cap lloc on anar. Què és, gent? S'us acut alguna idea? Sí, anem al teu planeta natal. Doncs jo proposo que expliquem al doctor Tarsen per què hem decidit escapar-nos tots 4. Només era una proposta. Mentrestant, a l'espai, hi havia uns altres personatges que també s'interessaven per ells. En Tarsen ha desenvolupat unes armes humanes que ens podrien arribar a destruir, però han fugit. No sigui ruc, el capità Garimoth no pot ser destruït. Silenci! És possible que les armes humanes existeixin! Juro per la meva sang que no pararé fins que els hauré trobat i els hauré mort. Jo, Gilburg, juro que mataré aquests humans i li portaré els seus caps. Els 4 fugitius van descobrir que els homes del capità Garimoth els anaven al darrere. Al mateix temps, lentament, anaven recuperant els seus records. Però calia que s'afanyessin, perquè hi havia tenebrosos personatges disposats a no deixar-los en pau. No me'n sé venir. Han destruït el meu millor droide. Ara me les pagareu, desgraciats!
Els rostiré amb aquest hipernapalm. Després semblaran vedells rostits, pobres nanos. En nom del gran capità Garimoth, us condemno tots 4 a morir cremats per l'hipernapalm. Estic atrapada en el meu propi foc! Ja deveu saber que no va ser el doctor Tarzan el que us va fer com sou. Ens ho imaginàvem. Ell es va adonar del vostre gran potencial psiònic i va pensar que us podia convertir en les millors armes de la galàxia. I va esborrar els nostres records perquè no ens oposéssim als seus designis. Torneu amb ell. Només ell pot ajudar-vos a entendre en què us heu convertit. Però si acabem de fugir de la seva nau. Heu de tornar-hi. Heu de tornar-hi. Enfurismat pels èxits dels nostres amics, el capità Garimoth va enviar el seu cíborg Gilburg al planeta natal de la Mia, la Terra. El cíborg es va dedicar a sembrar la destrucció al planeta, perquè sabia que ben aviat la Mia Alice aniria a ajudar els seus companys humans. Si no t'afanyes, Mia Alice, el teu planeta natal quedarà destruït. Mentrestant, els nostres herois van anar esbrinant més coses del seu passat. Pare, digues per què. Et vaig enviar amb el doctor Tarzan perquè t'ajudés a perfeccionar les teves capacitats psiòniques i alliberessis l'univers del sanguinari capità Garimoth. Llavors sóc una arma. El meu pare em va enviar amb el doctor Tarzan perquè em convertís en una arma. I si faig servir els meus poders per combatre el capità Garimoth, el meu pare estarà content. Allibereu l'univers d'aquell sanguinari! Pa i Ral, afanyem-nos! Hem de salvar la Terra! Mia, ja era hora. Mia! Hi heu d'anar. Sé que podeu derrotar en Garimoth abans que sigui massa tard. Guiats pel doctor Tarzan, els nostres herois van combinar els seus poders per formar en Dangaio, l'arma més poderosa de l'univers. En forma de Dangaio, els nostres amics van viatjar fins a la Terra per enfrontar-se amb Gilburg, el poderós cíborg del capità Garimoth. Aquest és el teu millor tret? Mufasa ni tan sols ha mirat d'esquivar-lo. Què? Compte! Raig d'Angaio! Ona psíquica! Espasa psíquica! Surt de pressa! Està a punt d'explotar! Afanya't, surt, corre! Que em voleu salvar? No em rendiré! No em rendiré mai de la vida! Però, Mia! No em vull quedar! Vull venir amb vosaltres! Però, Mia, escolta, aquest és el teu planeta natal i només tornem per veure el doctor Tarzan. Sí, però...
És que vosaltres sou els únics amics que tinc. No em vull quedar aquí tota sola. A més, hem de ser tots 4 per poder fer anar aquest robot. I què me'n dieu del capità Garimoth? No es donarà per vençut, oi que no? Durant un temps haurem de poder comptar amb en Dangaio. D'acord, Mia. Vine. Oh, Mia, que bé que et quedis amb nosaltres. No podràs tornar. T'hauràs d'arriscar com la resta de nosaltres. No em fa res. I va ser així com es va formar l'equip Dangaio. 4 persones amb una missió. Posar fi a la tirania i el domini del capità Garimoth. Dangaio. Miri què li he portat. És un tros de la llegendària pedra àsal del planeta Canton. Conté prou energia per alimentar tota la nostra flota durant anys. Però aquest no és l'únic botí de les nostres incursions. Què més em portes? Què? He dit que què més em portes? Amplia el teu informe, Gotira. Sí, senyor. Entre altres coses, he descobert les persones ideals per infiltrar-se a l'equip Dangaio i destruir-lo. Com coses? El capità Garimoth me l'encarregaria aquesta missió. Calla! Tant se val, això ara. Deixa'm escoltar l'informe d'en Gotira. Perdoni, senyor. Capità, observi el monitor, sisplau. En aquesta nau hi va una dona que coneix personalment un membre de l'equip Dangaio. Ah, ja veig per on vas. He localitzat l'equip Dangaio. Que avorrit que és, això. Vaja, sembla que els entrenaments van prou bé. Què passa, Mia?
Mia, si no els destrueixes, et destruiran ells. És clar que els vull destruir, però no recordo com es fa. Mia, Vinga, Mia, els has d'atacar. No, em fas un gra massa. Et dic que en fas un gra massa. increïble. Estàs bé, Mia? Què? És com si m'hagués esclatat el cap. I llavors he sentit aquella sé com. tremenda Ja està bé, energia. carai, ja has d'aprendre a controlar els teus poders, perquè, si no... Quin problema hi ha? Bé s'ha defensat, oi? Sí, vostè sempre m'està dient que no faig servir prou els meus poders i ara resulta que es queixa perquè els faig servir massa. Entre poc i massa. I una altra cosa, com és que no hem descansat cap dia durant l'entrenament? Ens va prometre que descansaríem. Sí, i també ens va prometre en Roll i a mi que ens duria a visitar els nostres planetes, que no se'n recorda. Us hi volia dur, però... Tinc ganes d'anar a casa meva i segur que hi hauria anat si vostè no ens hagués esborrat tots els records, però ara em trobo que no sé ni on és casa meva. Vull anar a casa meva! Es pot saber quan dimonis em durà a casa meva? Per l'amor de Déu, calla i no siguis criatura. Hem de sortir al sector 3 ara mateix. Em penso que han sorgit problemes. Al sector 3? Hi ha problemes al sector 3? Sí, al monitor apareixen 3 objectes que s'acosten. Deuen ser naus del capità Garim. Què? Maleït siga? Quin fred que fa. T'hauries pogut posar més roba. Gràcies per l'ajuda, maca. Ja gairebé hi som. Sembla que s'han estavellat. No crec que hi hagi cap supervivent. He sentit alguna cosa. Mia, sobre teu! Què us ha enviat? En Garimoth? Sí, més o menys, però igualment sempre us hem volgut matar. Espereu! No sé què hem fet perquè ens odieu tant, però no cal que lluitem! Comença amb aquesta, Dom. L'habitació. Ah! Merda! No, atura't! Ei, no saps fer altra cosa que esquivar els cops? Ja ho veuràs ara sense fer de coses. Porca!
Ets tu! És ella, la Xàzara! No, Lamba! La princesa Lamba ha de morir. Morireu tots. La princesa Lamba, la primera. Què dimonis és això? Au, vinga, aparta'm això de la cara! Ets la Xàzara, me'n recordo molt bé de tu. Calla, nena! Auxili! Socors! Ho sento, me n'he d'anar. No corris tant! Maleït siga! Aquesta veu estranya ens portarà problemes. Ei, Mia, no els deixem escapar. No, espereu. No els mateu. Però Lamba! Sisplau. No sé si us adoneu, que s'estan escapant. Ja ho sabem. Oh! Ei, escolta, Lamba, què et passa? Em sembla que començo a recuperar els meus records. Els records de la Lamba són del tot certs. És una princesa de la casa de Chen, els governants del planeta Lilith. Això fins que la flota del capità Garimoth va descobrir Lilith al sistema del 8è estel. Ja us podeu imaginar què va passar, llavors. És increïble. Em venen records dels meus pares i de tota la gent de Lilith. Llavors jo vivia feliç i sense preocupacions. Però un dia va aparèixer la flota del capità Garimoth al nostre firmament i tot va canviar. Em vaig haver de tallar els cabells perquè no em coneguessin. Després em van enviar molt lluny en una nau de fugida. Els meus pares es van quedar allà per dirigir la defensa del planeta contra l'atac del capità Garimoth. A la meva nau només hi anava la meva dama d'honor. Es deia Xàzara. Al cap de poc temps et vaig trobar a la deriva a l'espai i com que em vaig adonar que tenies un gran potencial psiònic et vaig reclutar immediatament per l'equip d'en Gaio. I què se n'havia fet del meu planeta quan vostè va descobrir la nau espacial? Val més que no ho sàpigues. Què podem fer per salvar la meva serventa, la Xàzara? Et refereixes a la dona que ha provat de matar-nos? Segur que el capità Garimoth li ha fet un rentat de cervell, per això no m'ha reconegut. M'heu d'ajudar a buscar-la per fer que recuperi la memòria. Jo no ho veig tan clar. Ha d'haver anat així, si no, no hauria fet el que ha fet. Escolteu, jo no l'havia vista mai, però estic convençuda que ens portarà problemes. Però l'hem de salvar, és una persona molt important per mi. La princesa Lamba ha de morir. La Xàzara anomena la Lamba princesa. Com pot ser si diu que li han rentat el cervell? Molt bé, no us necessito pas. L'aniré a salvar tota sola. Lamba! Deixa que se'n vagi. Pai, tu també has sentit el que pensava la Xàzara? Si el capità Garimoth li ha fet un rentat de cervell a aquella mossa, jo sóc un pastisset de xocolata. Amb crema. No. La Xàzara vol matar la Lamba per alguna altra raó.
Xàzara, ets tu, per fi et trobo. T'he buscat per tot arreu. Ara has de tornar amb mi. No estàs segura de qui sóc, perquè el capità Garimoth ha esborrat tots els teus records, però no cal que pateixis, ja els aniràs recuperant. I estic segura que el doctor Tarzan podrà fer alguna cosa per ajudar-te a recordar. Vas ben errada, ho recordo tot perfectament. Llavors per què em vols fer mal? Érem amigues. Perquè eres la nena més dèspota i malcriada de tot l'univers. Oh. Deixeu-me anar! Estigue't quieta i calladeta, preciosa. Al final, al cap dels anys, ens arriba la venjança. Has de reconèixer que és força irònic. La teva dama d'honor ha jurat destruir en Dangallo, però no t'hauria d'estranyar pas tant, princesa. Després de la teva fugida, en Garimoth va vèncer el teu pare. El planeta va quedar totalment destruït. Molt poques persones van sobreviure. La Xàzara va tenir sort. Era a l'espai amb tu. Però ella va veure com en Garimoth destruïa totalment el planeta Lilith. Com et pots imaginar, es va sentir traïda per la teva família que havia permès que passés allò. Amb el temps, la sensació de traïció va donar lloc al ressentiment. I del ressentiment ben aviat va néixer l'odi i la set de venjança. Anem. Sí. S'acosten 3 naus enemigues. Correcció, una nau és empaitada per les altres 2. Com dius? Contesteu, sisplau. Dangallo, contesta, sisplau. Parla la Xàzara. Jo treballava per la família reial de Lilith fins que en Garimoth em va fer un rentat de cervell, però la princesa Lamba m'ha fet recuperar la memòria. Això és mentida! Ens empaiten 2 naus del capità Garimoth. Sisplau, traieu el camp de força i protegiu-nos. Repeteixo, traieu el camp de força. Xàzara. Doctor, ha de treure el camp de força per deixar-los entrar. Que fas broma? És evident que és un parany. No pateixis, som més forts que ells. Pai? Estem preparats. Vinga, doctor. No sé què fer. Molt bé, d'acord. He aconseguit que treguin el camp de força. Va, dispareu! Sisplau, Xàzara, no! Aquella preciositat és tot una mala pècora. A veure què et sembla, això! Auxili! Mia! 180 graus! Lamba, gràcies a Déu que ets viva. Vinga, reagrupem-nos per atacar. Entesos! Mia, em sap greu. Tranquil·la, que tu no has fet res. Calleu, enemic a l'est! Compte! Que ja venen!
A ningú en Dangallo! Bé, Lamba. Acabem això d'una vegada per totes. Dangallo, la teva vida és meva! Té això! Maleït siga. Puny propulsar! Què? Però si s'han separat! Urpa de ferro! Raig d'Angallo! Princesa Lamba, fa molt de temps que espero aquest moment. Ara pagaràs per la covardia i la traïció de la casa reial de Chen. Oh, Shazara. Silenci! Silenci! Destruint-te tu, m'ho alliberaré. Perdona'm, em sap greu, Shazara. Ei, Lamba, t'has de concentrar, perquè si no segur que ens destrossarà. I ara mor! Mia! Ai! Shazara, comprenc la teva ràbia i el teu odi i et demano perdó per tot el que la meva família va fer mal fet. Però continuem tenint el compromís de lluitar contra el capità Garimoth. No em puc rendir. Mentre tu li facis costat, he de lluitar contra tu amb tots els recursos que tingui. La sang de la meva gent em recorda que has de morir. Tornem a estar en marxa. Preparats per atacar. Maleït equip! Preparats per llançar torpedes nuclears! Preparades, noies? Preparada! Quan vulguis! Endavant! Ona psíquica! Ei, Shazara, que no veus que contraataquen? Shazara, llança els maleïts torpedes! No puc! No puc! Vinga, endavant! Espera, Rol, deixa'm-ho fer a mi. Ho he de fer jo. Ho he de fer jo. Punys espirals! Foc! Raig de foc d'Angallo! M'has vençut! Princesa Lamba, abans de morir et demano que em perdonis. Ja s'ha acabat tot, Lamba. No te n'has de sentir culpable, has fet el que havies de fer.
Mentira. Sembla que la teva gent ha fracassat i no ha aconseguit destruir l'equip d'en Gaio. Però tant se val. Tinc aquí una persona que convertirà en un triomf els teus patètics fracassos.記憶を取り戻したロールクランは故郷ラテシアに帰ってきた。かつてロールはレジスタンスの英雄としてこの星を守って戦っていたのだ。だが久しぶりに帰ったロールを待っていたのはかつての友の冷たい視線とバンカーの巨大要塞だった。僕は裏切り者じゃない。汚名を晴らすためバンカーに挑むロール。しかしすでにそこには弾劾王チームを崩壊させるための二重三重の罠が仕掛けられていたのだ。四天王の一人ダティラが仕組む陰謀とは何か。そして地獄からよみがえったギルバーグ。ミアへの復讐に燃えるギルはついに最大最強のロボットギルギアで弾劾王に1対1の対決を挑む。その圧倒的なパワー、宇宙の塵と消えるのか弾劾王。次巻覇者大聖弾劾王第1部完結編復讐記ギルバーグ弾劾王クロスファイト。